granadí, andalús, i veiem com surt Ordizia amb la pilota, una banda, un de temporada. Vamos a ver que le toca pelearse con el más feo. Ese jugador de Super 15. Y ahí aguantando Julio, bien. Muy bien, se va ahí Facu Domínguez. Facu Domínguez, qué potencia, qué hombre, qué jugador. Vamos a ver. Bautis se la juega, Barranco y ensayo. Ensayo del Fútbol Club Barcelona. Porque Ortiz tiene mucho. Bueno, 100%, no sé todo bien, Paco. 100%, si jugues a 100%, comencem a competir. Comencem a competir. Home, l'escano amb qui juga, si dreta o esquerra, s'apropen a pals. Anul·lats un altre cop per la defensa del Barça. Escano que torna a obrir, pilota lenta, volen acumular jugadors. Mujica pugui obrir la pilota. Una altra copa. I la Sofisa buscant el contacte. Impressionante ahí Rochedi. Estan les mateixes. El Barça va guanyant poc a poc metres, però clar, el que busca, el que buscava Ordizia era això. Marcador Ordizia, l'Escano que ha trobat l'interval molt intel·ligent, acumulant jugadors. Chuta y perfecto. Dos. El toma y daca. Momentum pel Barça. Possible fora de joc del jugador d'Ordizia. Barranco que troba una miqueta d'interval però no aconsegueix traspassar Ortiz cap a dins zigzaguejant. Esperem que entri a recta. Aconsegueix no caure al terra fins passats uns segons i tornem a jugar. Atenció, Urraza, el xoc. Quin jugador més potent. Ben netejat pels seus companys. Munge per Bauti. Bauti que busca l'interval un altre cop. I atenció, troba la marca. El més gest de la classe un altre cop. Traient profit dels intervals. En la casa, mientras ahí chuta Bauti, pone el 14. Sí. De jugadores, sí. Son superiores rápidamente. Bueno, a defender. Pues mira. Volven aguantada para el Barça. Qué bonita, qué baja, qué bonita, qué potencia. No se mueve ahí, no se mueve. Parece. Ahora sí. Sí, sí, sí. Avantatge per Ordizia, l'Escano molt intel·ligent que ha esperat a treure la pilota fins que no té avantatge. Rastron de l'Escano, que l'agafa, i ell solet aconsegueix 5 punts d'or. Quina marca més maca. Muy bien chutado y dos puntos más. Que... 15 que juga de primer utilitzador cap a la 3 quarts, que té problemes, Jorba, aire, perdó, que aprofita la benentesa i roba la pilota i un altre cop possessió pel Barça. El Sergi Guerrero que demana tranquil·litat i treball, tranquil·litat i bons aliments, feina ben feta, sobretot. Seguim amb els davanters, Urraza, que va munyit, necessiten un jugador més per netejar això. Arriba, molt bé, Venegas. I vinga, feina per 3 quarts. Interior, cap aire, que troba un altre cop les portes obertes. I sota pals i posa la pilota. Trai! Corregirà això. De totes maneres... Dos puntets més. Miró que agafa la pilota, va a terra. Muy bien. Rac pel Barça. Veurem què ha passat aquí, veurem què ha passat. Mala decisió ara per part de Buge, que monta ahí... Matoto, també ha trobat portes obertes. Escola... I a dentro, dos puntos más para Ortiz. Ja sigui econòmicament, mancaments, els ajuden de totes les maneres possibles. Us convido, Paco, et convido a veure Yo si te veo... Vamos a ver para dónde va a ir esta touch. Rocheri. Molt bé els amagos d'aquesta touch, Paco. Mira, touch més ben saltada. Felo Venegas, que va al terra, pilota amb el Barça, Pedro Cane ràpidament cap a Bauti, Bauti en Barranco, que intenta un altre cop trencar l'interval i aconseguir 5 puntets més pel Barça. Molt bé. I dos puntets més pel Barça. Amago davant, amago al mig i anem a darrere amb Urraza. Urraza que aconsegueix molt bé per Pedro Cane. Pedro Cane, Bautista. Bautista per
Atenció, és Bloco, que s'estrena amb aquesta xucada ben bonica. Rochedi, que entra al contacte, que perd algun metre, alguns centímetres. Anem a jugada lenta, ho endrecem. Anem amb davanters a davant, amb Venegas, que serà garejat per Speciali. I tornem amb la pilota per Pedro Cane. Urraza! Febrián Alquite. Un altre cop s'intenta colar Pedro Cane, però curtet, bé, el recolzament. Bauti, que se l'haurà Jorba, i troba un altre cop, portes obertes, portes obertes, 5 puntets per Jorba, que ha trobat l'Inter. Queremos mandar un saludo a su mujer, está embarazada. Pues ahí estamos dentro de 5 de Ordizia. Pelota a primer hombre, a Mirabet, empuja al Barça, se juntan todos los delanteros del Barça, sale fuera, no sabemos, ventaja para el Barça, está marcando, y ensayo. I ensayo! Aprofitant aquests errors. Qué complicado y qué bueno. Pilota per Rochedi davant. Juan otra vez arriba en el primer hombre. El Barça que intenta avançar. Están girando. Amb l'ausència de Matoto. Un vol que avança, ara sí. Alguns centímetres, va a terra. No hi ha avantatge pel Barça. Está el número 19. Sí, hi ha avantatge pel Barça. I tornem a treballar, anem a gaudir amb els avantatges, es juga millor. Pilota al fons de l'ala per Jorba, que la recupera Ortiz, que intenta buscar l'ala dreta. I no sabem què passa, si veiem què passa, i Ortiz la fica a dins, atenció! Un ofensiu, perdó, i emportar-se algú d'aquí, de Barcelona. Ha canviat la dinàmica de les melés, és el Barça ara que porta la dinàmica guanyadora. Ben placat a dos, aquest jugador basc. Molt bé aquest número 20, que és un jugador. Kigan, donant pilotes després del contacte. I Nico recupera la pilota. És Bloco, que ha vingut a guanyar-se un lloc. Venegas, que aconsegueix la pilota i farà marca a l'ala esquerra. Molt ben trencada la línia d'avantatge. Afectat per la pandèmia, socialment. Adéu, és teva casa, no costa res. A la pàgina iositeveo.org i ajudant el que pugueu. Quina alegria, que finalment cau a terra. L'Ordizia que intenta atacar, treure profit d'aquestes accions. El número 15, Jorge Tomàs, que la porta a l'ala. Anul·lat pel Barça. Pilota que havia agafat Jobert, Tecnobert, també. A la Super 15 i s'acaba el partit. Paco, Barça, que aconsegueix una...